Doncs ja hi tornem a estar, els de la taverna del Barça. És dilluns... No és dilluns, és un dia qualsevol. Ho dic per aquell que ho veu dimarts. És el començament d'una setmana impressionant. És el principi de tot. Avui celebrem el retorn al Camp Nou, les xiulades a Nico, l'enviació de Lamine, el retorn de la Champions, les promeses derrapades de Víctor Font, el futur de Ter Stegen i algun drama extra dels que ens agraden a nosaltres. I l'atracament del Madrid. L'atracament del Madrid. És el tema, collons. Que els dos gols ni se'ls va mirar al bar. Una vergonya. Vergonya. Manca l'aire, això és un atracament, estic fins als nassos. Mira si és vergonya que el Chiringuito va entrar al bar. Estaven a la sala del bar. Vés a saber què collons haurien fotre'n allà. Molt bé, en qualsevol cas, poseu la birra que comença la taverna del Barça. Avui a la taverna amb Oriol Clavell. Què tal? Benvingut, Oriol. Escolta'm, avui és com allò, sauna i massatge, Marc Alàs, tot el que és la meseta, tota la premsa ja me l'ha repassat. Escolta'm, ja veieu que poques introduccions anem de cara a barraca, perquè és que si no, perdre un segon no val la pena. És regalar un... I més quan tot és orgàsmic, és d'aquells dies que tot és meravellós. Doncs avui ens hi recreem. Òscar Pérez-Dols. Què tal, com anem? Benvingut a la taverna del Barça. La Cora, què tal, Cora? Molt bé, aquí estem. I avui com hagués estar el Marc Vila, periodista de Radio Marca, presentador del programa La Ronda, programa despertador a Radio Marca, i de Sèrie Addictos, programa matinal dissabtes a Radio Marca sobre sèries. Escolta, totalment. A veure, a quina hora fas el programa a Radio Marca? De 6 a 8 del matí. Me'n recordo molt de tu, Vado. Com tu, no? Me'n recordo Ja molt de està, tu. no parlem més d'això. Aquí donant veu a la competència. Perfils diferents. Aquí donant veus a la competència. Target També diferent. parlo d'esports, jo. Celebro que estiguis aquí. I jo, Vado, gràcies. Enhorabona. Està molt bé perquè a aquesta hora podem empatitzar una amb l'altra, no? Totalment. Passa que tu fas més cara d'haver dormit que jo, eh? Que sí? Perdó. He estat pare per primera vegada fa 2 mesos i mig. No! Vull dir que allò de dormir relatiu. més jove que tu, sí. Relatiu, Relatiu, Què vol dir més jove que tu? Per això fa més bona cara. És el que hi ha. També és dilluns, els Pots dijous, dormir més, divendres. que faci més bona està cara. més bé, però No, però clar. Amador té Claro. més entrenament, més Però què és anys. aquest comentari absolutament fora de lloc? Una mica més jove, també. A veure, després de 902 dies, el Barça ha tornat al Camp Nou i l'ambient festiu ha eclipsat fins i tot la dificultat de l'Atlètic. Amb música, himne i servei d'honor, els blaugrana han celebrat el retorn a casa amb una victòria i molta pirotècnia. Un Barça que va signar un 4-0, xiulades a Nico Williams, ja se'ls mereix. són les xiulades que es mereixien. Home, i tant. Encara van haver-hi Poques. I espera que torni. No Encara van haver-hi poques. ens guardem res a dins. Deixava que estigui primer pel nostre convidat, per al Marc. Vas estar dissabte No, al Camp Nou? dissabte no. Vaig estar a l'entrenament de fa 15 dies, va ser? Doncs Sí. aquell dia vaig ser-hi. Molt bé, però vas veure el partit, Sí, home, i tant, evidentment. evidentment. Què et sembla, aquest nou camp? A mi m'agrada molt a veure. També t'haig de dir que crec que serà encara més impressionant quan ja estigui acabat. Vull dir, estem celebrant que hem tornat, però que no està l'obra acabada. Vull dir, serà encara molt més impressionant quan estigui tot acabat, però jo ja signaria que li posessin la coberta tal com està. La il·lusió de la gent. Sí. La il·lusió de la gent veient aquest partit. Gent plorant. Ara. Els nens, els pares, els avis, el saquer d'honor. No, tot, l'emoció, tan maco. sí. Tot això entre grues, obres, ciment... Pols. Operaris, que també n'hi havia. Operaris mirant el futbol de gorra, també. Sí, imagineu-vos si estem així, amb el panorama que hi ha, el dia que estigui acabat això... Lavabo sense el rotllo de paper. El dia que estigui acabat això serà un festival. Què passa amb l'ambient que es va viure? No, molt bé. Al final crec que la tornada al Camp Nou és simbòlica, però crec que també tindrà un pes específic dins l'equip, no? I de la mateixa afició. Va afectar ja el dissabte? Jo crec que sí, home. Sí, no? A jugadors extramotivats, a l'afició extramotivada. També és cert doncs, que encara falta aquell espai del Gol Nord, que en principi a finals d'any, com deia a la porta, ja tindrem la llicència UC perquè hi sigui, no? Amb aquesta ja primera fase completada, crec que l'equip ho agrairà molt. Deixem enrere Montjuïc, jo també pensava, amb aquesta onada de fred que teníem, Montjuïc dissabte a la tarda, un quart de 5, pujar, baixar i estar-te allà veient a l'Atlètic Club intentar fer el que podia, la rasca que fotia era important. I al final, doncs, el fet d'estar ja només a les Corts, al centre de la ciutat, crec que això ja també dirà molt de com vindran els propers partits i rivals. Molt bé, què passa amb el saque d'honor? El número 6. Bé, fàcil, la primera, sense complicacions, no? La va... El Carles Naval col·locat de bo. Home, Et dic una cosa, Digues. si no era Messi,
crec que ningú li podia fer ombra. I amb aquesta trobada dels dos dels socis més antics, que també van estar a l'inauguració del Camp Nou al 57, crec que amb ells dos, mira, doncs allò de debat, què ha de ser? La Porta, no? Deia Helena Fort, no pot ser. Guardiola, no, tenia partit. Allò, no serà Messi. La Porta Em va no, agradar però- molt amb aquest gest emotiu de dir... I Doncs de van fet és ser el número 6 perquè els altres pobres Sí, no sí. s'aguanten ja de salut, Sí, sí, tenen sí. una salut superdelicada i no podien anar ni tan Correcte. sols al camp. Però va ser un gest molt simbòlic. Que tampoc sé fins a quin punt calia fer servei d'honor, insistint en que No està no inaugurat. està acabat acabat del el Camp tot, Nou. Però clar. bé, aquest gest simbòlic també em va Què agradar. vols dir? Que hi haurà un altre servei d'honor? Hauria de ser-hi. Ha d'haver-hi la inauguració Clar, total. clar. Oficial, quan estigui Quan enllestit estigui del acabat tot al tot. camp. Vull dir, ara hem tornat, però... És que n'hi haurà Vindrà dos més. l'homenatge a Messi. Jo crec que hi haurà 2 inauguracions més. Primera, quan ja estigui tot el camp ple, i després quan el tapin, perquè la coberta em sembla que haurem de marxar a Montjuïc. No, quan estigui tapat serà l'oficial. la Perdona, la tu, gran. algú d'aquí, algú va estar a l'estadi? Doncs no. No. Podeu posar més micro perquè és que em sento molt fluix. És Doncs que, no. No sé si És que em sembla que nosaltres cridem molt. És que no sé si... No, També pot podria ser, ser. és que no sé si sóc jo, però em sento jo fluix. No, nosaltres estem allò... Clar, tu t'has aixecat avui massa d'hora i nosaltres, fixa-t'hi. Deu ser això, deu ser això. Veu veure l'actuació del Cor Jove d'Orfeo Català o no? Em va agradar Sí. molt a mi, Sí? també. Sí. Realment, al final, era un dia per fer festa, per fer gresca, per fer xerinola, però també o sigui, vam tenir moments sentits. Aquest servei d'honor dels socis més antics del club. L'Orfeó Català, també molt nostrat, que faltava, jo què sé. Figaflowers. Figaflowers. Els tiets. tiets. Sí. L'únic que falten m'han comentat els frankfurts i tot el que és el tema calent, amb el fred que fotia, no? Poder-se menjar doncs, un bon A mi entrepenat. m'han dit que els seients són massa justos. Quan vas amb jaqueta gruixuda Ui, d'hivern... sí, doncs, Doncs Aquests mira que seran la Porta justos, el va provar, els els de va la provar. tercera graderia, que és Encara- el punyo l'abonament, els de tercera graderia seran una mica més amples perquè poden ser una mica més amples. I després la gent que és molt alta es veu que és de tribuna, Sí, segons perquè com... han pujat el sostre perquè sigui més ample, però aprofitant també l'arquitectura anterior perquè no la podien tocar. Clar, és I patrimoni. aleshores, si m'adeixes més d'un 90, doncs topes amb el sostre. Bueno, insistim, si la pilota entra aquí no passa res, Correcte. Tal li fot, Sí, sí. Bé, el partit del Barça contra l'Atlètic no només va destacar pel retorn al Camp Nou, sinó també pel protagonisme involuntari de Nico Williams, que va ser objecte de contínues pitades de la grada per no haver fitxat pels Valgrana i haver renovat amb l'Atlètic fins al 2035. Tot i la seva voluntat de generar perill, el Barça va guanyar clarament per 4-0, mentre que Nico va acabar sortint del camp sota els últims xiulets. El divendres, i jo m'acomiadava del programa de Ràdio 4, ja pronosticant una xiulada, no cal ser aquí la Fletcher, No es veia per saber venir. que alguna cosa podia passar. Ja se'l I va el- xiular l'any passat també a Montjuïc. Vull Sí. dir... No, però és que aquesta vegada Home, és que se'l se l'ha va xiular. jugat, se l'ha jugat. Sí, jo sentia els xiulets des de Caldetes, m'entens o no? Sí, sí. O sigui, el van xiular a sac. Jo crec que aviat el I xiularan a justament Bilbao, xiulat, no? aquest home. I al final, o sigui, al final dius, per què l'heu xiulat? Valverde deia, diu, no, els jugadors que generen por a les aficions rivals són els que solen ser, doncs això, no?, objecte de l'afició Però rival. aquests tot tu, nano, ja està, apagues Valverde, tot tu. un altre vinagre, que també algun dia haurem de sí, parlar de... l'alegria de la Huerta. Sí, no, i de la ràbia que trobo que ens té, no?, sempre que parla del Barça. Però què vols dir? és que Bilbao és un què vols club dir? Que no enemic. entenia que... O sigui, Home, el xiulàvem... mirava cap a una altra banda. Per què el xiulem? Pensava que el xiulam perquè ens feia por. El Clar. William no ens fa por. El xiulem perquè és un tio que ens ha volgut ha intentat prendre'ns el pèl, ha aconseguit el contracte de la seva vida, que per això dic que el acabaran Com en posen xiulant. les banyes, A Bilbao saps? l'acabaran xiulant. 20 quilos, Perquè és un bluff, aquest home. 20 quilos I bruts sort per que no ha aquesta vingut. llufa de Sort que no ha jugador, vingut. A 20 Bilbao ja el quilos. comencen a A veure, jo et qüestionar. dic que era molt partidari de que vingués Nico Williams, eh? També No, era i jo d'aquest també et jugador, diré, però- jo també et diré, Jo també, però després, però quan veient com fas està això- evolucionant, No per veure, no per veure. veient com l'evolució sobre el terreny de joc amb la selecció espanyola, és un tio que no té També arrossega nivell pubals, Barça, ja, no té també nivell arrossega Barça. pubals. Ja, però la Yamal Sí, també. però Ja, no ja, té bueno, nivell però cada Barça. cas és O sigui, diferent. per jugar al Camp Nou necessites tenir un punt més, i ell no el té. És un bon jugador, però, escolta'm, mira que bé que ens hagi intentat enganyar i que se l'hagin confitat a Bilbao amb tota aquesta pasta. El segon bluff de la temporada després de Xavi Alonso, eh? Hosti, tu. Bueno, el Xavi Alonso... Després després en Un parlarem. fake de jugador i un fake d'entrenador. En parlarem No es menja després. els torrons, eh? Mira, Bueno, el que però et que dic. duri. No. Mira, abans ho deia Ja, ja. l'Òscar i tens tota Sí, home, la que raó. se'ls menjarà. Bueno, Sisplau. Sí, que se'ls mengi, que se'ls mengi. Nosotros te Tant de bo que queremos, sí. Xavi, quédate. Sí, sí. Xavi, quédate. Sí, sí. Exacte. És més, el comparen amb el nostre Xavi Hernández, que se n'enfotien. Què passa? Que Xavi va guanyar una lliga, eh? Sí, sí, sí. El nostre Sí, Xavi el ha nostre guanyat va guanyar una lliga, Vale, però vale. és que I havia comparen- guanyat 0-4 al Sí, Bernabéu. sí, sí, totalment d'acord, però ostres, Molt bé, és deixa'm, molt fort com se deixa'm que l'estan tornem... cremant. No passem per al Nico Williams, perquè jo sóc d'aquelles persones que... Jo soc, Ordenada, disciplinat. No em refereixo a això. Soc una persona que m'agrada preservar les bones maneres. Sí, quan parlo de jugadors, el que sigui. Però és que Jo no. el cas de Nico Williams
Sí, em sembla molt bé la xiulada. Massa poc, m'entens I o no? tant, Massa poc, perquè ens va marejar la perdiu. Va jugar... No ha sigut honest. No ha sigut honest. gens. A Va ningú. jugar amb Deco i Laporta. Va jugar amb Lamine Yamal, Clar. amb Pedri. Vull dir, jo, o sigui, amb la relació que tenien Lamine I amb l'afició de l'Atlètic I amb Club, l'afició eh? de l'Atlètic Sí, sí. Club, No, evidentment. Que va Sí, rebre sí, sí. amenaces de mort. Correcte, I sí, a Bilbao sí. estan emprenyadíssims perquè hi ha un El moment... mural, el famós quan mural expulsen, de Nico Williams. quan expulsen A el Sant jugador Fet. de l'Atlètic... A Sant Que està de jiji jaja. Està de jiji-jaja amb el Lamine i allà l'han fotut a parir Bilbao, però és que tenen I pel el que mapa, tenen. Un tio 3-0. immadur, un tio que juga i que no és conscient del que fa i no és conscient dels seus actes. Perquè tu no pots fer, amb un partit que t'estan menjant, t'estan repassant, A veure, jo per fotre't una a parlar part- amb el teu amic Lamine. Sí Home, que, per sí favor. que ho entenc, no? Al final ja vas 3-0 i... Per això ets mateix, col·lega i- però que t'estan mirant totes les Sí, càmeres. Perdoneu, Sí, la substitució era necessària? Home, té una pulvàlgia i el Bilbao, perquè no els agrada que dic Bilbao, Exacte, jo dic jo també Bilbao, soc per d'aquests, fotre. jo també Per soc fotre'ls. El Bilbao té un partit important a Praga que s'hi juga les poques aspiracions que té de classificar-se a la Lliga de Champions. Per tant, és normal que Però el és curiós canviessin. que en la meseta estan qüestionant que en Lamine jugués 90 minuts. O sigui, és que ja està bien, i per què Flick lo ha hecho jugar, perquè clar, diuen, se quejan. Hausen també juga Se els que- 90 minuts ahir, eh? Ah, però del Hausen ningú va parlar, ni tan sols van parlar que ja estava en forma per jugar en el Què passa, que Parenga. l'havíem de reservar per Sí, la diuen que com que selecció? ja anem en 4-3-0, que l'haurien d'haver reservat. Perquè si el van reservar per la selecció... Sulaimi- Sí, Home, va. hem de donar explicacions nosaltres, aquests tios de Madrid, de per què juguen Lamine Yamal o no. Veu a la merda, home, és que ja està No, no. bé. Sí, sí, És que ja està bé. És indignant. Però és que a més se n'omplen la boca. Luis de la Frente, eh? Bueno, el de la frente, aprenent. Jo m'agrada més dir-li aprenent, perquè jo crec que encara li ha de fotre més mal. Mortadelo. El Mortadelo aquest dels pebrots. Bueno, ves que els hauríem d'estar tranquils perquè avui és un dia per estar Bueno, però és tranquils. que a mi això és gimnàsia. Perdoneu. Clàssica. Deixem que avanci. Deixem fer un next coming, perquè de seguida parlarem de la trucada de Víctor Font a Leo Messi. Ja el tenim? Té el telèfon? Parlarem de bufandes! És que a més això de la trucada, a la trucada... Mestratites. Trobo que hi ha una cosa que aquí en Víctor hauria de vigilar, perquè, clar, para de trucades i no té el seu telèfon. Però és que a més ho reconeix. Sí, no ho reconeix. Jo només et dic una cosa. És que de veritat. Jo, podem fallar de moltes coses, però que siguis un cap de campanya i que li facis fer això a Víctor Font. A més, anunciar-ho a bombo i platet, just abans de fer-ho. Aixequeu les bufandes! Ara en parlarem, però és que és... Bueno, s'ha convertit en un meme. És molt trist, és molt trist. Li han fet un flac És favor. motiu de cese, eh? No, Totalment. li han fet un flac favor, eh? Completament. Li han fet un flac Ho tindrà favor. complicat. Saps què m'emprenya? Que li donaria més, més notorietat, i no m'estic d'això, més notorietat venir a un programa com aquest que no pas fent això a davant de tothom. I mai he acceptat poder venir aquí, perquè l'hem trucat i l'hem perseguit. No, però sí que diu que vindrà, Diu que vindrà. Doncs m'encantaria que vingués. Abans de les eleccions, no? No quan ja les hagi perdut i hagi de treure el Home, cap. sí, a ser estaria possible. bé bastant que bé. vingués abans. Però de veritat, em sap greu. És que em sap greu. A mi no m'agrada que la gent ho passi malament i no m'agrada que la gent quedi en evidència d'aquesta manera. A veure, si fos un Nico Williams o un Xavi Alonso, se me'n però un refot. culer és un culer i Però no, sí. però gent que me la sento, que és que gent que són dels nostres, doncs no m'agrada. Mira, dels nostres, és la plataforma, no? Són Nosaltres. No, Doncs no, em sap... Potser és un gran executiu, i segur que ho és, perquè la seva empresa... sí, però carisma no no. està ben Zero. assessorat. Doncs no explotis aquesta part del carisma. Però això jo crec que està mal assessorat. Jo crec que és el director de la campanya hauria d'en parlar. Que li deixin a Cat, no? La mascota, perquè vagi també on tour. Anem bé, Marc, o no? Jo, molt bé, ho veig molt bé, això. Sí, anem bé fins al I moment. escolta'm, li puc fer una pregunta a Marc? Perquè clar, Sí. tu estàs a Radio Marca. Barcelona. Exacte, Exacte. per aquí va una mica la pregunta. No, Tu no. també ets dels que, quan guanya el Barça, perquè tu ets culer, quan guanya el Barça, escolta més que mai els mitjans de Madrid per veure què diuen, com opinen. M'agrada sucar i pa. T'agrada, saps? eh? Allò de dir... Aquesta és l'actitud. Mira, avui, pel que sigui, posarem una estoneta, aviam què s'ha dit avui, al Chiringuito. Que Va, sí? Roncero llorando por... Ui, està molt emprenyat el Perdona, Roncero, avui al Chiringuito ja deien que se li està posant a Xavi Alonso cara de Rafa Benítez, de Julen Lopetegui. Vale. I la prova clara és que el Florentino, amb tota l'assemblea Bueno, que va fotre per a tothom, ahir, sí. no va tenir ni un afalac, ni un per al Xavi Alonso. Perdona, és que només una sola cosa. Quan Xavi Alonso fitxava pel Real Madrid, el venien com la tornada de Pep Guardiola, Sí. eh? És que No. Necessiten un Pep Guardiola, necessiten un Messi, I a necessiten mi un em van Lamine. convèncer, Necessiten de tot. A mi m'havia entrat A el mi no m'ha canguelo. convèncer en cap moment. Ja només... Mira, saps d'on és l'assistent de Xavi Alonso? No. De Mataró. També? També. Alberto Encinas. Un català? Sí, el que estava ahir parlant amb ell, que portava el pinganillo. Xavi Alonso té la carta de la Supercopa. Fins la Supercopa el mantindran. Si el Barça
passa a la final i la juga contra el Madrid i passa el que tots desitgem... És un filòsofo marca blanca. Però el problema que un filòsofo... És un filòsofo marca blanca. Si no l'aguanta el vestidor. El vestidor no l'aguanta, Xavi Alonso. Perquè no sap Si no gestionar els l'aguanta, egos. però Bueno, Daniel. es veu que els avorreix massa vídeos, que no té aquest tracte amb, Però això ho amb les diuen, estrelles. Això ja ho diuen els jugadors. Un moment. Clar, Però, ja ho sap, és el que club. la merengada avala tot el que diu. Tu mires a Xavi Alonso fent un comentari. Bueno, partido en el próximo, no sé qué, no sé Qué bien cuántos. que No, habla. Qué bien que habla. I quan no sap parlar, no sap comunicar. No, de veritat. Que bien. Bravo, Xavi. Amb mans així. I dic, però si no dic res, aquest home. No dic res, i el És que ha dit saps ho diu què passa? malament. Jo crec que els jugadors no l'entenen. Saps quin és el problema? Que viuen de l'esperança i es conformen amb molt poc. Aquest és el gran problema que tenen a Madrid. No, i que no tenen autocrítica. Perquè, escolta, el Xavi Hernández, que deia, també el posaven de... Ara el Xavi és d'aquí, és de la casa, farà com en Pep. En Xavi, en Pep no li arriba ni en el genoll. no. Perquè, però ja parlo Com a entrenador. comunicativament Home, sí. parlant, Sí, com a entrenador, però comunicativament parlant, no se sap expressar com s'expressa en Pep Guardiola. Per cert, I d'aquí és a una res, realitat, a això. quina penya tenim avui? Avui a Stuttgart. Avui ens anirem fins Mira, a Stuttgart molt bé. per parlar amb la penya barcelonista de Stuttgart. Lamine Yamal ha estat premiat com a millor jugador de la temporada amb el Premi Di Stéfano i celebra també el retorn del Barça al Camp Nou, que considera clau per lluitar pels títols. Crec que és molt important que el Barça torni a casa. Però aquest premi qui el dona? Premi Di Stéfano. marca, Ja, marca. Doncs jo no l'agafaria, aquest premi. Mira què et dic. Home, sí. El Pichichi és també, igual. El Pichichi Escolta'm, també. és com si fos el Havent-hi un Premi Maradona Kubala. i un Pelé... Un premi Kubala del Barça. Ja, però és que el Di Stéfano ens el van fotre en el Barça, llavors es va rebre un premi d'un tio que ens han robat, doncs, però oye, quédatelo tú. ¿No lo queréis a Di Stéfano? Pues quédate el Di Stéfano y el premio. Et quedes al Di Ah, Stéfano. tomar por saco, tu. Molt bé. Jo t'ho juro que El no doneu l'agafaria. vosaltres. El diari. El diari. Marca. Bueno, però això sou de... Cosins germans, sí. Cosins germans. Sí, sí, sí. Què significa per Lamine Yamal el Premi Di Stéfano? Home, jo crec que un mes i al final també ganes de veure com rebia la caverna, no? Que també quan juga amb la selecció tots són molt de Lamine Yamal i per què no ve i per què no, i quan juga amb el Barça doncs Hi ha resulta madridistes- que és sobrevalorat, que Franco Mastantuono és igual de bueno o más que Lamine Yamal. Ja ni se'n recorden de Franco Mastantuono. Bueno, ara també té Polvalge, aquest, no? També diuen, oi? Sí, també està és fotut. que també. I un altre, perdona, Tots, Franco Mastantuono, un altre que es va desfent elogis de Leo Messi i ja li van tocar la cresta. Sí. Ja li van dir, ei... El nano per això se'l veu amb molta personalitat dintre del que cap, perquè en el Madrid no pots opinar lliurement, perquè si no et ven Florentino o et ve l'afició Però i te ens la està foten. sortint bluff aquest, també. Bueno, és Bueno, un bluff, està però mira, és lesionat, un bluff però- que va reconèixer, diu, jo estoy lejos todavía de Lamine Yamal. I ojalà algun dia és ho que va ho està, reconèixer. És que no cal... Estoy i estaré. Clar, punyetera clar, vida. aquest nano deu veure Lamine i diu, com me pueden comparar? És que aquest deu pensar. Com Robin Deu Messi, trucar a casa, no? Allò, ¿Cómo los estás, creadores mamá? del Robin Messi. No, ara, amb Robin, Snyder... Sí, el sí. Super 56, Però, bueno, però mentre no? passi això a Madrid, això vol dir que el Barça està guanyant. I això és el Ja millor. estan cagats, ho vaig dir la setmana passada, Sí, estan sí, cagats. no. L'Oren ja estem a un puntet, ja som, estem recuperant jugadors, ja tornem a I casa. jugant malament el Barça, sense trobar el seu moment dolç. no, estem amb al moltes punt. baixes. És que I amb moltes baixes. Bueno, doncs què és això? I al Madrid ho veuen. Al Madrid veuen que van líders, però no se'l creu ningú Si aquest Koundé liderat. l'arriba a No, fotre no. al Clàssic, bueno, estem ja... Ja estaríem Ja bé. està, Cremant. Bueno, però el Estaríem clàssic bé. ells tenen la percepció de que ens haurien d'haver guanyat 4-1. Sí, d'acord, Tenen però aquesta fan el percepció. 2-1 i té la de Koundé i Fermín. Era l'únic moment de la temporada que podien, eh? Sí, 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 exacte. però, i amb això L'únic- s'han quedat. Però bueno, clar, s'han quedat, però és que després de guanyar-nos no han fotut res més. Ja, estem recuperant Rafinha, estem recuperant Joan Garcia, Garcia. Joan Garcia. Tenim porter, per fi. Ens Torna el Pedri, no? Ens, D'aquí dos. Ara, Pedri. ens arriba la millor versió de Lewandowski. Ferran està que Falla... fot tot. Sí, sí. el Fermín, Després en tots. parlarem, però Ter Stegen ja està amb un peu i mig a fora. Vull dir, Sí, Rashford- bueno, Rashford també està fent bons Això del Ter formes. Stegen, Què? a veure què passa, no? Perquè, clar, si se'ns en van Ter Stegen i tenim el fumat de Si no segon... juga, no va al Mundial. Per Que tant, torni Bueno, Iñaki Peña. però el Chesney, o sigui, sí, Escolta'm, amb té... perdona, amb el fumat de segon vam estar arribar a les semis de Fumat, Champions. fumat, té un any més Jo tinc la i- teoria que Iñaki Però- Peña alguna l'hagués tret contra l'Inter. Jo també. Mira, sí. el partit que va Bueno, va fer fotre un Iñaki... partidàs amb el Madrid. Sí, era una Amb qüestió de Iñaki I el feeling. Bernabéu l'any passat, el dia del 0-4 al Bernabéu, també va fer un bon Iñaki partit. Peña Eh? jo crec que a vegades se li fonen una mica els fusibles, perquè quan li foten al Vinícius, li trenca el nas a l'àrea petita, que ja és Ja, l'àrea ja, del porter, això també. i com a l'àrea del porter només mana el porter... A l'àrea i va i petita, diu, a l'àrea a l'àrea petita. petita, i diu, és un lance del juego. Sí, sí. No, perquè pensava seràs que borinot? una puntada de peu. Diu, bueno, és una cosa que passa. No és conscient de que arrel d'això marca el gol. I és que després a la roda de premsa diu, és veritat, és falta. No Jo trobo que surt. aquí Surt no a va estar a rectificar l'altura. la Sobretot perquè el seu cagada. entrenador va dir que era A falta. veure, un moment, de veritat, no parleu tots alhora perquè us ho he dit mil vegades. Els subtítols es tornen bojos. Van bojos, van bojos. Sí, van bojos. I després només agafar els meus, que sóc el que dic, les coses menys interessants. Per tant, no parlem tots alhora, o intentem-ho com a mínim. Per cert, la UEFA, la setmana passada, mentre estàvem
fent aquest programa, la UEFA va autoritzar el Barça a tornar a jugar a la Champions a l'Spotify Camp Nou amb un enfrontament davant de 45.401 espectadors. Aquest un esperem que vingui. És important, aquest un. Més els operaris que estan allà mirant... Exacte. Home. Sí, amb l'entrepà i... Però estaven i el treballant? Estaven treballant els operaris? casc. Alguna cosa devien estar fent, Sí, no? sí, sí. Bueno, amb el casc, com a mínim amb el casc. Clar, interiors, treballant... Passen hores? Segurament. Bueno. Jo crec que estaven passant instruccions en Flick. Jo des de... El primer partit de Champions a l'Spotify Camp Nou serà contra l'Eintracht Frankfurt, ho he dit bé? Sí, l'Eintracht de Frankfurt, que va ser l'últim equip que va jugar... I que va venir molta competició europea afició al Camp Nou. d'ells. De veritat? A l'Europa League. Home, aquell dia que Quina van venir coincidència. 35.000 Setmana seguidors. Santa, 35.000 alemanys Que vas fer vergonya, per primer cop va ser quan tothom va dir, escolta'm, senyors, de veritat que aquest model de vendre les entrades als turistes ens interessa? Perquè era el camp que semblava que juguéssim Sí, sí. a Frankfurt. Allà. Sí, senyor. Correcte. Sí, senyor. Frankfurt, eh? Això passarà... Això, Frankfurt? Això passarà el dia 9 de desembre, un pas important tant esportiu com econòmic pel club. Hi haurà xiulada o no a l'himne de Champions? Segur, no? Sí, no? Ja s'ha convertit en una institució, això. Sí. Que passa que jo tinc ganes de veure com resolen perquè la UEFA demana que la zona de llotja estigui coberta. Sí, això, mira, l'altre dia ho comentàvem a casa. Què fotran? perquè- Una carpa? Deien que si no us posarien la zona de llotja just darrere de la banqueta del Barça per Si acomodar-nos posem allà. una O sigui, carpa, Home, amb el una- vent que fa, perquè està tot obert, cau aquella carpa. Hi ha gent a darrere la llotja. Si vull van dir amb que està- paraigües veuen. tots, si van amb un paraigües tots... No sé si ho aprovarà Una carpa com en Ceferin. una festa major seria bastant sí, divertit, home, sí, O sigui, clar, Això ningú li ha preguntat a l'Helena. Però perdona un moment, en qualsevol Potser cas... fan la vista grossa, també t'ho dic. Però és Home, que no ho clar, sé. és que crec que anirà més per aquí, això, no? Però no és que no ho hagin de fer un partit, han de fer uns quants, Ja, però és condició sine qua non perquè el Barça pugui jugar allà? Era una de les condicions que... Deien- A veure, alguna cosa hauran pactat, perquè és impossible. Doncs no t'estranyi que veiem a la porta darrere Flick. Perquè allà a la llotja jo dubto Però que... allà darrere Flick no es mulla, no? Per què ho dius? No, perquè allà sí que s'hi pot instal·lar com una vale, mena un de, sostre. sí, de zona coberta. Tu creus que muntaran una llotja allà amb una carpa... Una carpa. I aprofitaran i faran Frankfurts. Perdó, que es veu que també, i això és informació, no és opinió, que es veu que si també hi ha dies que plou molt, hi ha algunes llotges que encara no estan acabades dintre l'estadi i que el Piscolabis... El faran allà. No, el faran al pàrquing. Oi, Al molt pàrquing, bé. parquineo. Allò... En sèrio? T'ho prometo. Amb els cotxes aixecats i la música a tot Tal drap? qual, jo m'imaginava això. Ei, tete, bufandes! Bufanda, va! Vaya rave. Es veu que ho tenen com allò contemplat, saps? Parquineo. El plan B, què hacemos si llueve? Doncs tots al pàrquing a fotre'ns els canapés. Bueno, i això és saps molt qui bo. estarà allà fotent els Frankfurts i això? Qui? Un gran cuiner. El pare de la Minya Mal. Hasselhart, no? Home, El Hasselhart se la sap, la del parquineo. Vull dir que... per cert, que... La va tornar a liar aquest cap de setmana, m'han dit, Ah, sí? No, On? A la llotja. Deixeu-me que obri un parèntesi i parlem del pare de la Minya Mal, perquè tu tens informació... Bueno, que és... jo tinc vincles, allò... A veure, tu ets de Mataró igual que Oriol, igual que jo. I I coneix Rocafonda com a la Palma de Sumano. No tant, però estem allà. Dius, Sí, bueno, sí. zona de pas. I Mataró és un poble que se sap tot. Correcte. No, i amb el pare de la Min, doncs, allò, tinc vincles molt propers. No directament, però de veure'l pel carrer, allò, quan debutava la Min Yamal amb la samarreta del Barça, el 27 la Min, i un collar de diamants que dius, perdona? Ah, vale, ja sé qui ets, ara ja t'ubico. Però, sí. I que la va liar? On te la va liar? Bueno, ja és habitual que volia... Ell va amb el grupet d'amics i intenta canviar-se moltes vegades entre llotges, no? I el personal que hi ha a les llotges, al final, la majoria són nanos que no dominen massa el tema, no sap quina cara té... La meva cosina, que ha estat a la llotja, no sap quina cara té el pare de la Min Yamal. I el pare de la Min Yamal vol entrar en una de les llotges i la noia li diu, no, aquí no puedes entrar. ¿Cómo que no puedo entrar? ¿Sabes quién soy? Tal. I ja, és això, no? O sigui, Mi hijo es el que hace jugar a este Barça. Anava amb nou. Sí. Anava amb nou. Sí, Amb nou i va amics. marxar abans de temps. Sí. És que ja et dic que Maradona semblarà un aprenent al costat de tots els A veure, grups dic una que cosa, és porta... un tio divertit, amb dintre del la que Min. cap també el pare de la Min és especial, però és un tio divertit, Però Sí, no has és que tractat el pintem com un diable, no? Però escolta'm, aquest home veu? Veu o no? Jo pel que tinc entès, no. No veu, Per sort que no veu, Perquè, escolta'm, de veritat que fa unes Deu estripades... ser l'únic que no fa, perquè una persona normal no... Menja nuggets. No, Sí, no, i els fa. No veu aquest home, segur? Jo pel que tinc entès, veure, no.
Ja està, hi poder. Què ens importa si veu o no? No, home, no, ho dic perquè a vegades aquestes... És simpàtic, té caràcter, també té caràcter, vull dir, no ho negarem. Sí, Vull dir, em fotre una punyalada a Rocafonda, saps el que et vull dir? Sí. Tiene sus cositas, però... Algú havia de passar. Es va topar amb un punt. Sí, després de dir bon dia, què tal? Jugada fortuita, no? Sí, li va dir Déu vos guard. Sense voler. Bé, tornem, tanco parèntesis. Què significa pel Barça tornar a Champions al Camp Nou? Bueno, també, doncs, el que dèiem, no? Un plus de... Motivitat. Sí, jo estic convençut doncs, que el Camp Nou també donarà punts a la Champions o resoldrà eliminatòries a la Champions, com ho havia fet també allò anys enrere. No sé, m'hi ve un primer gran partit d'esperit de remuntada al Camp Nou que va ser contra el Chelsea de Gianfranco Zola, d'André Flo, que aquell dia el Barça va acabar guanyant a la pròrroga i a mi, o sigui, dius, l'efecte Camp Nou, no? O el dia del PSG, no anem tan enllà. Ostres, aquell dia va ser brutal, aquell dia. Correcte, doncs aquest factor, si algun dia has de remuntar, crec que t'ho pot donar el Camp Nou, però no t'ho pot donar Montjuïc. Ja. La gent que ha anat al Camp Nou els hi donava la sensació... Mira, buscant un exemple, que no sé si serà molt pràctic o no, de rapo o no, però en qualsevol cas, heu vist el nou R5 elèctric? No. Sí. No. Sí? Sí, jo l'he vist. Vale. Doncs seria com... Quan veus l'R5 elèctric, dius, hòstia, és que té el punt de l'R5. És xulo, és xulo. El té el punt. Sí, sí. Doncs el Camp Nou seria igual. Que entres al Camp Nou i dius, té el punt del Té el Camp Nou. puntet, i encara no està acabat. Però té el punt del prototip, Però encara. pensa que el que deia abans l'Òscar, que és una zona que és considerat patrimoni històric de l'Ajuntament de Barcelona, bueno, de Barcelona, de la ciutat, i que s'ha conservat al mateix aspecte. Però després de la segona graderia, el que hi ha al camp farà, de cop hi haurà com unes llotges que es pujaran vertical i després o sigui, no hi haurà una cobertura com ara els que estaven a lateral segona graderia tenien la cobertura de la tercera. No hi haurà aquesta cobertura. Com hi un pis a dalt, allò. 2 pisos, exacte, que hi haurà les llotges i després la tercera graderia, clar, això canviarà i de fet, ara qui ha anat al camp ho ha vist, no diu, ostres, impressiona, perquè realment veus que és molt més gran del que era abans, amb la tercera, quan la tercera... Efecte bombonera, clar, fa un una mica efecte Bernabéu, tancat, més vertical. exacte, més vertical, Sí. Fotrà por, i Camp Nou. farà por, exacte, farà por, que fins ara era un camp senyorial, elegant, era... Però clar, amb aquesta verticalitat... I tancat. I tancat, doncs us podeu Que, per imaginar. cert, el dia del Frankfurt, aquest cap de setmana, els seguidors de l'Eintracht de Frankfurt van protestar perquè hi ha hagut noves mesures de seguretat als camps que hi van, i van decidir cremar el camp del Colònia. Ho dic perquè... molt bé. Sí, van provocar un incendi al camp... Bueno, un senyor incendi en un córner on estaven ubicats. No A se'ls dins, va a ocórrer. dins. A dins. Durant el partit van provocar un incendi. Però vols dir que en podran Les venir imatges, gaires? En podran venir gaires d'aquesta gent? Amb entrades, sí. Bueno, d'aquesta O sigui, gent, però m'he equivocat. però Aquesta gentussa, No perquè la caguem, gentussa... és a dir, directiva, no la caguem com va fer 3 anys, que van venir 35.000. Clar, però com ho controles, això? I algú va guanyar calés. Perquè, clar, aquí el problema, jo hi ha una cosa que no acabo d'entendre. Quantes entrades no han anat als socis? O sigui, quantes entrades hi ha a la venda dels 45.000? Perquè, clar, jo sóc Però, soci, perdona, només sí, dels clar. 2 carnets que tinc només me n'ha tocat un. 17.000 són pels que hem... Vale, estat 17.000 a fidels Montjuïc. a Vale. Montjuïc. L'entrada més barata aquest cap de setmana eren 200. 200 euros, 200 si no euros. eres soci. Sí, Sí, però sí. clar, però Ara quantes baixa hi amb ha? l'Alavés. Dels 45.000 hi ha 17.000, després es va obrir un sorteig... 24.000? Sí, fins a 24. No, perdona, després serà 24.000 perquè s'obrirà... Bueno, escolta'm, O sigui, hi ha 22.000 entrades que no van als socis i que van a vendre's. Sí, clar. Jo trobo que és I si una la més- aberració. I si la més barata d'aquest partit eren 200 euros, ànims, qui la pagarà? Clar, és Pues que- els guiris, és que no Clar, i els està guiris clar. qui seran? Doncs els alemans. Els de Frankfurt, sí. I si venen i Els es foten ultres. a una graderia, Jo et doncs dic, igual sí que la perdona, cremen. perdona, amb el que ha costat tornar a casa... Sí, ara que els cremin. Vamos. Espera, la primera cadira que cremin... Bueno. De fora vingueren i de casa ens tragueren. No, enviem aquí totes les unitats dels Mossos d'Esquadra, és que- No, no. Ja t'ho dic ara. Bé, tenim sintonia amb el rotllo o no? Ai, ja Vinga, no va. va faltar. Ja tocava. Ara si endevineu de qui parlo. El Xavi Alonso. No, que ja parlarem. Bufandes! Bufandes! Sí? No, de Xavi Alonso no posarem... No gastarem una sintonia per Xavi Alonso. Carismàtic. Víctor Font ha presentat el seu nou projecte Nosaltres Bufandes, i ha assegurat que si guanya les eleccions del Barça, la seva primera trucada serà per Leo Messi, perquè sigui ell mateix qui decideixi si vol acabar la carrera vestit de blaugrana. D'entrada, us sembla realista? No. És que, en sèrio, que aquestes alçades de la pel·lícula... L'única possibilitat que hi ha, el que sí que és cert, és que no serà amb la Porta. Perquè la Porta i Messi Escolta'm. és una... No, és irreconciliables. L'altre dia van arribar, que això no sé si vosaltres teniu informació, però que van arribar a les mans, la Porta i Messi. No, a mi no m'ha arribat això, Això us ha arribat? Algú? No, vale. Jo no tinc... Pregunto perquè... Ja et dic el titular d'avui. No, però escolta'm... La Porta i Messi. No,
però m'ho va dir una font informada, però tampoc ho va garantir. Amb el pare, potser. Amb el pare, potser. Però no van arribar. És una situació, un matrimoni irreversible. I l'única persona... Hem de trucar a la Núria Casas o no? Però l'única persona que pot portar Messi, això sí que us agradi o no us agradi, és Víctor Font, perquè amb Laporta no el pot portar. I després dic que això... Veig abans Toni Freixa portant a Leo Messi. I tant. I no sé ni si es presenta, vull dir... No, mira si No, està- va dir que no, va dir en aquest programa que no es Va dir aquí que no es presentava. presentava. Bueno, escolta'm, dic quanta gent ha dit que no. Sí, que sí, sí? evidentment. Clar. Estem d'acord o no? Donde dije digo... Començar dient mentides no és bo, eh? Bueno, de fet, si l'oposició es presenta amb 2 o 3 candidatures, el que està clar és que tornarà a guanyar Laporta. Això segur. Vull dir, ja ho faran. És que per mi, ara mateix, i encara que s'uneixi Víctor Font amb la resta de candidatures, per mi només hi ha un nom que pot enderrocar la porta a dia d'avui, a Qui patronat del Camp Qui Nou. és? Gerard Piqué. Leo Messi. Però que es Leo presenti Messi. com a... No, que digui, miri, jo Que digui- vaig que digui que amb torna. el senyor Víctor Font i tornaré... No ho farà, això, no ho farà. No ho farà. Sí, crec que és l'únic nom. Víctor Font o qui sigui, Et dic una cosa. No ho sé, eh? Jo sí que vindrà. Mira, l'altre dia, quan la foto que va fer el Camp Nou, l'emoció de tots els culers, això no es paga. Això no és la porta sí, la porta no. És Messi, és el millor jugador. És que Messi, anant a la porta, li dona no 1.000, li dona 10.000 patades. I la gent és conscient. El Messi ens ha fet emocionar cada dia durant quants anys? És que Messi té l'espineta Quants clavada. anys? Però nosaltres també. També, És que ens també, agrada aquest final feliç. també ens va fer emocionar molt... Ara no sé si diré una bajanada, ja m'ho dirà l'Òscar. També ens va fer emocionar molt Risto Stoikov i després quan va tornar... No, home, no, me'n però penso, no comparis. Ja ho home. sé. però és ja un ho risc. sé. Mira que jo era del risc. Però Ja això ho que sé, apunta el Badó és ja un ho risc. sé. Mira que jo era del risc. Però és que no, Però a veure. el Leo que Messi que Però el Risto Stoikov mai va jugar com està jugant en Messi ara. el Leo Messi que vindria ara no seria el Leo Messi que va marxar. Perdona. Tu estàs veient el Messi com està jugant? Està jugant a MSL. Però tu estàs veient els gols com els fa? Amb quina velocitat? Com Jugarà dona al Mundial, els passes que fa? Vull dir- És que jo no sé què us penseu. Jo crec que I el trauríem Lewandowski, partit. que és més gran, el Lewandowski és titular del Barça. I entre és que- nosaltres que i estem sense faltar parlant. ningú, És però que a mi, per jo jugar- considero, a més a Escolta'm. més, que és una falta de respecte amb Messi qüestionar-lo de la manera que l'estem qüestionant. jugar mitja hora o sigui, contra tenim un tio que es diu Alavés. Lewandowski, que és més gran que en Messi, i estem qüestionant en Messi, que ens ha demostrat tot. És que, de veritat, és una falta de respecte. Sembla que siguis del Madrid. No es pot dir això de Messi. toma! No, amb Messi... Mira, hi ha una cosa que s'ha de dir. Fota'l S'ha de dir fora. clar. Messi no se toca. Messi no se toca. És veritat. És que, perdó, Messi no es pot tocar. No podem entrar amb electoralismes, perquè ja em veig alguns deportistes fotent-li canya a Messi perquè tenen por. I això em toca molt els Vaig a collons. fer d'advocat del Messi diable. no es toca. Vaig a fer d'advocat del diable. Escolta, I en Messi no ha dit res d'anar a favor d'en Font. Ojo, Home, No, tampoc. clar. A mi m'és igual. Escolta'm, jo el que penso és que s'utilitza d'una forma molt frívola el nom del Messi. Això d'entrada. Estic Però d'acord. el primer que ho va fer és Això- en la porta. això d'entrada. Però si en la porta... I on està el asado? El asado i encara l'estic esperant. Però la Porta tenia bona relació amb Messi. Tenia bona Sí, relació. sí, però mira el que ha fet. Ja, bueno, però era abans de... De totes maneres, collons, l'emprenyament... però encara és pitjor. Oriol, l'emprenyament no ve per l'assado del cap. Va ser quan, abans de fitxar per l'Inter Miami, hi ha possibilitats de que Messi torni al Barça. Es va parlar que ens enfotíem de que anés a l'Inter Miami des del PSG. I va acabar a l'Inter. Però aquesta possibilitat per què s'hi va va acabar donar. l'Inter? S'hi va donar. Però per I què és va? aquí on Messi, en Perquè aquesta amb la segona Porta no es oportunitat, es va il·lusionar de debò i és quan s'emprenya un altre cop Vale, amb la Porta. escolta'm, és plantegem això d'una altra manera. Si Leo Messi declarés que està esperant la trucada de Víctor Font, tu votaries a Víctor Font? Amb els ulls tancats. I despullat. I bueno, faria el que fos possible. Doncs és el que deia el Marc, al final. Clar, i el que deia en Marc també. I si fos en Freixas qui el presentés i en Messi digués, jo si votaria Freixas, vengo, votaria en Freixas. Jordi Sí, Ferrer, pizzas, tatuatges i Pues Messi. votaria en Ferrer. Va. Badó, t'ho prometo. Calcamonies. T'ho prometo. Esteu fent No, clar, política ficció, futbol ficció. Sí, Tota la però lleteta. Té un bueno... contracte de 3 anys, hi ha una clàusula, Però bueno, un sou. Ara, però del gener a... Una sessió sí que això. hauria de ser ja. Pues ja. això seria. Això sí, una sessió sí, Perquè Messi per està a un preparar-se pel nivell, Mundial. està a un nivell brutal, en Messi. Està jugant, que jo... Perdó, la MLS canvia el calendari, eh? Canvi. Em sembla que és a partir de... No sé si la temporada que veu l'altra, ja començaran com les europees a partir de setembre a... Oblida't, doncs. A juny. Doncs, Vull dir imagina, que- si hi havia alguna Oblida't. possibilitat, encara Bona més... poma. Però, perdó, hi haurà un període que acabaran la temporada al desembre i no la començaran fins al setembre. Vull dir que seran 6 mesos. És Ah, aquesta. clar. Aquí és la finestra. Bueno, va, anem al moll de l'os. S'està viralitzant un moment de la presentació de Víctor Font del passat dimarts. Jo t'ho dic de veritat, jo no vull fer campanya en contra de Víctor Font, ni tampoc campanya contra la Porta. Ja ho he dit abans, jo sóc
sóc una mica de tots, m'entens o no? M'agrada agafar el bo i millor de cada De cada un. casa. A mi, Víctor Font és un tio que fins ara em queia bé, malgrat... Fins ara. No, és un tio que em queia bé. Una altra cosa és que pugui combregar amb el que ell diu. Però és un tio que em cau bé. És un tio que em cau bé. A veure, a veure, evidentment, si em diuen d'anar de copes amb la Porta i amb el Víctor Font, vull dir, ho tenim clar tots, no? Tots, Que anem de Bufandes, bufandes. Vale. Depèn qui pagui. Depèn qui pagui. Bueno, i si em diuen d'anar a veure la missa de les Santes a Mataró, pues, anirem amb el Víctor Font. Però clar, és que... Però m'emprenya que aquesta gent, que són gent preparada, perquè són gent preparada, hòstia, em surtin amb... Posem una imatge de Víctor Font. Com ho faríem, això? Totes les bufandes! Bufandes! Jordi, jo ja t'he apartat al final perquè... Quina poca emoció. No, El resum Saps què sembla? el Això? resum- Entrada dels nuvis al casament. Sí, Però ni això, sí, ni sí, això. però hi ha més alegria out en un of casament. context. Però és que en un casament hi ha música. Ja. Està. Hi ha una música i tothom va Però la pilotar. gent gran no Sí, sap què tothom ha va de fer. pilotar s'ho de l'aperitiu, que canvia bastant. O Sí. sigui, l'escenari canvia Sí. bastant. M'entens o no? Repeteixo. Bufanda! Això és Perdona. culpa del Però és que el que posa a més- allà. però és que hi ha Si una- tu saps... Perdona un moment, és que hi ha una presentació prèvia, això. Hi ha una presentació... Sí, vaig veure. I després fem d'això, i l'aguanten allà i diu, hi ha una música també per posar, que la música em sembla o no entra o està molt baixa Sí. en aquell moment. O les dues coses. O les dues coses, que a més encara... Hòstia, li dona més... Patetisme. No, Sí. però Patètic, és patètic. És molt cutre, tot. Per això S'ha convertit el director en un de la meme, campanya. S'ha convertit en un meme que, a més utilitza l'oposició a Víctor Font per enfotre-se'n. Clar, vull dir, quan tu estàs donant eines perquè se n'enriguin de tu a la cara, doncs alguna cosa estàs fent malament. I clar, i això, bufandes, que clar, és que a més, bufandes sense cap tipus d'emoció quan el futbol és emoció, 100% emoció. Passió. I això, agafant el pal de la bandera i fent això... I en Xavi Hernández, que no sé fins a quin punt... Una també altra suma errada, més- una altra errada. A mi suma em truca més el que Xavi i diu, resta. no, és que vinc. Dic, doncs mira, avui, si vols Si fer un pot favor, no ser, vinguis. exacte, o- Saps? Queda't a casa. No cal. Queda't a casa, perquè utilitzaran, és com donar una eina al rival, l'utilitzaran. Sí, sí, Vull que- dir, no vinguis avui, Xavi, ja sé que m'estimes, però no I vinguis. van afanyar-se allò, també dir, no, però no tindrà, no serà entrenador. o sigui, és que- Ja, ja ho Sí, sé, gràcies. han hagut de desmentir perquè ha vingut, no ha vingut, però no farà res, però res de res, És que em dona la sensació que la presència del Xavi Hernández no li ha anat bé a ningú. Ni al Xavi ni al Víctor. clar, bueno, Totalment. No li ha anat bé a ningú. Tota la raó. Sí. O sigui, no ha sigut cap Bueno, és que d'això. el Xavi, pobret, sembla mentida que hagi nascut aquí, que sigui d'aquí, que sigui del Barça des de petit i que entengui tan poc el Barça, perquè Bueno. no l'ha entès mai. Fins i tot que va agafar amb un periodista d'assessor, Sí, quan sí. era un periodista... Perdona, vull dir, no ha fet res bé aquest noi. En Xavi, ho sento molt. És per dir-li. Escolta'm, per què ens ho hem de callar? Per què és del Barça? Jo me l'estimo molt, el Xavi, però nen, al final, l'has cagat. Bueno, l'ha cagat. No? Mira que està entrenant, a ningú. Potser sí, bueno, però ha dit que no unes quantes ofertes, Vés a eh? saber, vés a saber. Vés a saber-les. Vés a saber-les. Quina animadversió. A ver les aires. No, però les coses clares. Vull dir, és que, hòstia... Vinga, va, anem a passar a un tema que li donarem poc més de 3 minuts. El futur de Ter Stegen és incert. El Barça estaria disposat a deixar-lo marxar aquest mercat d'hivern. A la tardor hauria de fotre el camp. Si ell ho vol, i el Besiktas ja ha fet una oferta formal per endur-se'l fins a final de temporada amb una opció a compra. El porter encara està lesionat i haurà de decidir quina opció li garanteix minuts i continuïtat, també en vista, suposo, de cara al Mundial, no? Sí. Què, Ter Stegen, un llacet i... Sí, però jo no sé fins a quin punt ella està disposat a rebaixar-se per anar a Turquia, o al Besiktas, o fins a quin punt el seleccionador alemany li dirà, doncs em sembla perfecte que juguis al Besiktas, Però però, vull, no? però no és nivell mundial. Però li ha no? dit Tuchel, li ha dit o jugues o Ja, però- oblida't del Mundial. és Llavors igual jo on crec que no sigui. és una qüestió més de calés, sinó de poder ser-hi al Però ni Mundial. de segon, ni de tercer. Nagelsmann. Nagelman, sí. Ni de segon porter, ni de tercer. No, ni de de segon ha ni de jugat, tercer. clar, és evident. Sí, és sí. evident, però Sí. clar, Turquia, no sé, ja es va posar cabell, Ter Stegen també, vull dir, ja no... És Ja a dir, no o té minuts o no va al Mundial. I ens interessa que marxi? Jo no ho veig tan clar, perquè espero que no, i toquem fusta, que És en mal Joan company. no es lesioni. És mal company. És mal company. Sí, A mi, sí. m'ha És decebut. mal suplent.
és mal suplent, diguem-ho Sí. així. Vull dir, Però les imatges de quan estava lesionat Joan Garcia i Ter Stegen allà Sí, sí. a la llotja, que posaven el Fermín Sí, o el Gavi al mig, al perquè mig. ni es miraven. I no era culpa No de parlen. Joan. Spoiler, no era en Joan el culpable, no? Vull dir, No fa No, i pinta. sobretot que despotricat quan no tocava, no? Que potser 3 no mesos remat. de baixa, no? Havia d'estar, i en portem, què, 4 llargs? Sí. Amb aquell comunicat perquè no alliberéssim la Pixant fitxa. fora de test. Bueno, bon porter amb el company, què? Per la calle. Sí. És una llàstima, perquè és un porter que ens ha donat molt al Barça. I també és Sí. una de les fitxes més altes de la plantilla, vull dir, també tingueu en Però compte això. d'ençà de la primera graulació no ha estat el Ter Stegen que estàvem acostumats. Ja està. No, i gràcies. Gràcies Sí, i evidentment. adéu-siau. Que està clar que hem de fitxar un segon porter, perquè no sé si ara al gener, si se'n va ell, però no sé si amb el fumat farem. Tenim el... Sí? Va, anem a conèixer la penya d'avui de la taverna al Barça. Ens anem cap a Alemanya, concretament a la ciutat de Stuttgart, per conèixer la penya blaugrana de la mà del seu president, el Daniel Novil. Daniel, què tal? Bon dia. Hola. Bon dia, bona sort, no? Com estàs, Daniel? Muy bien. ¿Y vosotros? Muy bien. A ver, Daniel, vamos por pasos. ¿De dónde eres tú? ¿Eres de Stuttgart? Sí, de Stuttgart, el presidente. El presidente, muy bien. ¿Pero vives en Stuttgart? ¿Has nacido en Sí, Stuttgart? también. Sí. También, trabajo en Stuttgart y ¿Y qué pasa? Todo aquí. ¿Que no hay fútbol en Stuttgart? ¿Que tienes que ser del Barça? tiene que ser, el Barça es otra cosa, no es de fútbol nada más. Oye, veo detrás tuyo, ¿hay una silla del Camp Nou? Sí, ¡Qué bueno! está aquí en el trabajo mío ¿De dónde has sacado esta silla tú? y yo me lo he comprado ahí, en el Camp Nou, Sí, son los que se sortearon. Muy bien, muy bien. Bueno, los... con pagando, el clar. certificado de la porta. Uy, si es de la puerta, cuidado. Creo que es falso. No, bueno, que sepas. auténtica. Esta se ría. ¿Qué pagaste por la silla? 200. 200 euros. Sí. ¿Hay algún escrito, alguna firma, algo? ¿Hay algo Sí, escrito? la firma que es oficial. Ah, ¿sí? ¿En serio? Sí. Ah, buenísimo. Oye, ¿cuánta gente sois en la peña de Stuttgart? De momento 860. ¿Qué dices? Caray. Madre mía. 160, Guau. ¿Y los partidos dónde los veis? ¿En tu casa todos? No, estamos aquí en el bar ¿Sí? y lo miramos ahí. Muy bien. Todo junto. Se les gira trabajo ese día en el bar, con tanta gente, ¿no? Sí, pero no es mi bar, es otro propietario. Qué lástima, ¿no? Qué lástima que no sea tu bar. Con, Ya, no pasa nada. con 800 culés ahí metidos. Oye, Pero 800 de todo el país, de Alemania. muy bien. Aquí en Stuttgart son 400, así. Bueno, Déu-n'hi-do. Oye, ¿y cuándo hace que eres presidente de la Peña de Stuttgart? Yo fundé la Peña 2020 donde estaba el COVID, Ah, muy bien. muy malo. No sabías qué hacer, hiciste la Peña, ¿no? Y el Barça también no estaba muy bien en No. ese momento. No, la verdad es que sí. Y por eso otra cosa más, dar al Barça en tiempo malo, está detrás del club. Qué bien, esto es lo bonito, ¿eh? Ante las dificultades, ante la adversidad, pues más culé que nunca. Y eso es de admirar. Así. Daniel, si un candidato a la presidencia del Barça te dice a ti que va a llamar a Leo Messi y Leo Messi te dice a ti que le va a coger el teléfono, ¿tú lo votas a este candidato, sí o no? No sé, yo quiero ver quién candidato y cómo trabaja para el club. Muy bien. Porque Messi se queda nada más 6 meses. El presidente, pero 8 años. Claro. Claro. Palabras ¿Cómo se sabias. nota que sois alemanes y las cosas no las dais... perspectiva. Muy bien. No, pues és veritat. O sigui, si un candidat diu que vol anar a buscar Leo Messi, al final, és que no li falta raó. Leo Messi pot ser 6 mesos, un any. El candidat pot estar al president durant... Sí, 6 anys, no? I després a veure com fem la gestió. Perquè igual Entonces yo diría no. diries que no. No. Què, noi? No, bueno, pero Buena reflexión. Es la Sí, seva sí. reflexión. Muy Yo diría buena. que sí, porque peor que la porta y es muy difícil hacerlo y entonces, pues bueno, se m'hauria de fer molt malament. no. Oye, ¿dónde celebráis las victorias del Barça? ¿Dónde está En, el Canaletas de Stuttgart?
donde está el Palm Beach, está donde está el estadio de Stuttgart. A los 20 metros del estadio de Stuttgart. Muy bien. ¿Merengues? ¿Tenemos muchos merengues por la zona o no? También. ¿Y os lleváis bien o no? Bueno, más o menos. Más o menos, Oye, diu. y pregúntale sobre la afición que va a venir al Camp Nou para la Champions. Pregunta-li tu, Ah, ja que claro. Es estàs. que no me recuerdo el nom de l'equip. Frankfurt. Entre Frankfurt. Això, l'Eintracht Al de Frankfurt. Sí. Tenemos que sufrir para la integridad del Camp Nou, que es nuevo. Y esta vez no. ¿Por qué no? ¿Por qué no? Porque nosotros estamos en un lugar muy fuerte, jugamos fuerte y los Frankfurter ya no tienen miedo. Vale, pero estamos diciendo la De afición. la afición, ¿eh? Tenemos La miedo afición, que nos quemen, pero- que nos quemen el campo. No creo. Esta vez yo creo que el Barça, ¿cómo se dice? Vigilar. Han estudiado de esta cosa. Previsión, que tienen previsión. Sí. Sí. Se han preparado bien. Muy bien. Se han preparado mejor. Muy bien. ¿Hay catalanes aquí en la peña de Stuttgart o no? También tenemos catalanes. Sí. Sí. ¿Y tú tienes hijos? ¿Estás casado tú? Yo estoy casado, tengo 3 hijas Las tres son del de, Barça. Las tres son de nacimiento. Han salido y ya han cantado la canción del Barça. El himno. Qué bien. Això és maco, és que això és l'expansió Sí, sí, sí. barcelonista. Bueno, y tú has dicho que te has hecho del Barça no solo por el fútbol, sino porque es más que un club, ¿no? Es más que un club. Para mí es todo. Es Muy bien. una forma de vida, ¿no? Un estilo de vida. Una forma de vida. Qué bien. Yo doy 100% para el Barça, siempre. Muy bien. Oye, ¿tú eres laportista o no? Yo sí. Sí, a fondo amb la porta. Ay, sí, ha hecho mucho bien, pero con la afición no me gusta. Bueno, ya para acabar, Daniel, ¿qué vamos a ganar este año? ¿Qué crees que va a ganar el Barça? Este año vamos a ganar todo. Sí, Vinga, cap a dins. Ja Esto es está. optimismo. ya está, pues ya está. Todo. Cap a dins. Oye, Hasta la Copa Alemana. Oye, Hasta ella. Daniel, es que me encanta tu actitud, ¿eh? Si alguna noche estoy triste y estoy como muy hundido, ¿te puedo llamar, Daniel, o no? Siempre, siempre, cuando quieras. Ahí está. Gracias, un abrazo fuerte. Gracias. Y recuerdos a la peña Gracias. barcelonista de Stuttgart. Moltes gràcies. Visca el Barça. Visca el Barça. Que guai. Per És cert, molt maco, això. el Barça tancarà el 2025 amb la visita al Villarreal el diumenge 21 a la Ceràmica, no? El de Miami, que serà al final a Imagina Villarreal. que hagués estat a Miami, perquè ara està a 2 punts del Madrid només. Imagineu-vos el que hagués passat. Bueno, perdona un Sobre moment. l'adulteració no em refereixo. L'assumpte del cap de setmana al Real Madrid, a Florentino Pérez ja li va faltar per rajar Sí, del sí, Barça, sí. Miami, de... La rajada de tothom. Dels àrbitres, de Tebas, De l'arbitratge, de mi prima sí. Paqui, la xarcutera... Va dir la paraula clau, Negreira. Sí. Sí, vull dir, no se'n va estar, eh? No, no, gens. Que toma cada cop... Per cert... Que... A mi fa pena aquest home. No, no, el veig no. gran, ja. A mi em fa Totalment llàstima. decrèpit. Sí, Però ara sí, va sí, entrar sí. al club i ningú parla d'això. Parla dels atacs, Sí, sí, d'uns, sí. dels I- altres... I perdona, i que cada, la cortineta de fum. que cada 2 frases, que pobre home ja vull dir, ja li costa més per motius evidents, cada 2 frases que interrompissin aplaudint-lo, dient coses que vull dir que... No, bueno, com Buenos Saddam días, Hussein en el seu aplausos, moment, no? que feia discursos, Sí, no? sí. No, Maduro, pues que deia- fa aquests discursos, i la gent Y allà, els creo que acòlits allà aplaudint. los últimos años del Barcelona, que ganó curiosamente los mejores años del Barça, no sé qué, pagando a una persona sueldo, no sé cuántos. Aquest home se I sent tots. per sobre. Però ho diu ara perquè hem trencat relacions amb el Madrid pel tema Superliga, perquè Sí. l'any Sí, passat sí. va fer la mateixa assemblea i no va dir res, que tenemos que ir de la mano con el Barça, que somos dos grans I que clubs... sí, que... parles de Negreira, no parles del nyap del Bernabéu, dels no pàrquings del Bernabéu, dels no No, concerts del automàtica Bernabéu, zero. del deute... Pressupost aprovat pel Bernabéu al 2018, 575 milions. A dia d'avui ja encara falta insonoritzar-lo 1.320. I subiendo, Imagina't si passés això aquí. Bueno, a veure, tot i les ofertes per jugar a Perú al Marroc i tornant als partits, el partit que deia que el Barça podria jugar abans de festes fora de les fronteres, doncs els ingressos que haguessin suposat la normativa de descans nadalenc dels futbolistes impedeix que el Barça pugui anar a jugar a fora. Això suposo que tu estàs més al corrent d'això, no? Sí, bueno, al final... 7 milions menys. Sí. O 6. L'equip tornarà al treball el 2 de gener de cara al partit contra l'Espanyol. Aquest any tens més vacances jo que el Barça. Bé, què us sembla el fet que el Barça no... Està bé que descansin, no? Sí, Home, home, però sí. que els descansi. jugadors ho agrairan. Però
Els veurem a Valdivats, els veurem a Rafinha, que s'anirà a Brasil... Bé, Desconnexió. Marc, hòstia... Però vull dir, descansar entre cometes, no? És que ja ens estàs fotent... La Minya mal preparant ja la nit de cap d'any, ja m'ho imagino, No, que la Mira està molt... Molt centrat, Està no? centradet, últimament. Sí, no Sí, Jo crec que és l'únic nano que la nit de cap d'any, allò, per tenir-lo controlat, no es diu fes-ho amb els pares, diu no, fes-ho amb els amics. Sí, Sí, millor. Però bueno, ell solet ja comença a fer les seves coses, com les de l'Udegas l'altre dia, Sí, bueno, i ara- ja coneix l'argot i els reservats, ja s'ho sap fer anar tot, Vull dir que no Es té, pot fer la no té festa a gaires casa, problemes. també. Ara s'ha comprat aquesta mansió que no... Bueno, que no sé és perquè no munten la discoteca a casa seva, que és el segon pas. Sabeu que van fer pujar, que deixaven pujar totes les noies gratuïta a dalt, sabíeu això? Això la gràcia que els hi feia, sobretot els homes que anaven amb les seves parelles i venien amb les parelles deien, No, apa, Manalet, queda't aquí baix. I així, perquè a més els deien que tenien copes gratis. Vull dir, Això a veure, passava doncs és quan normal. tenia 20 anys, Això també. passa, això tota continua la vida. passant. Xiques I és passen gratis. patètic, Xiques sí. copa gratis. Sí, no cal que siguin i amics. entrada Totes les gratis, ties tenien directament. copes gratis i, a més, Sí, això el ja que ho sé. feia l'anfitrió era el propi Lamin, que les rebia i els hi donava... Els acompanyava a la barra i els hi donaven copes. Està millor de la Pubàlgia. I es va portar molt bé. Lamin també em dic que no va veure, Sí. que va ser No supereducat, veu, no veu. que tot l'entorn era molt amable. Perdona, i tots els nòvios mirant des de baix Clar, i saludant a les nòvies. Clar, perquè, a veure, molta gent doncs, diu, bueno, doncs tu quedes aquí. Jo me'n vaig a dalt a veure Lamin i a fotre una copa gratis. I llavors, moltes parelles, doncs, els nòvios estaven a baix i les dones a dalt. La isla de les tentaciones, no? Per fer l'ús de gas. Exacte. Quin gran programa. Total. Bueno, va, tinc 3 temes recurrents. Vinga. Ens queden 10 minuts. Cap a dins. Parla poc del Madrid. No entrem més amb això Hem parlat poc del Madrid. dels partits del Barça a fora. Està bé, no? Està bé. Us sembla bé? La pela és la pela, tu. Pots parar l'aire, sisplau? Hagués agradat, no? fred. Hagués anat bé, que haguéssim No, no, pogut fer a veure. algun calaró, però bueno, mira, si no es Perdona un pot fer... moment, deixa'm dir. Connecta l'aire perquè quan fa calor, doncs que això es refreda tan ràpid que... Ara tens fred, ara, Pot regular la temperatura. No, és molt raro. Li portarem una manteta. Bueno, em deien que Però és al que camp s'ha del tret el Barça, jersei, per al això camp del l'han Barça, obert. tots els de la llotja i els VIPs anaven amb unes mantes. Repartint mantes allà. Repartint mantetes, vull dir que, escolta'm, va, Sí, portarem una manteta. algun tribune reclamava calefacció. Vinga, va. Sí, no? Els Ja seients. estan els seients. Espera un moment. Primer, ara us esclatarà D'aquests el cap. calefactors que treuen aire, Sisplau. Ara us esclatarà el cap amb la primera notícia. No sé si aquesta, suposo que estaves al corrent. S'ha revelat que Courtois va estar molt a prop de fitxar pel Barça. No la tenia controlada, jo, aquesta. Doncs l'operació es va frenar internament i el club va apostar finalment per Ter Stegen i per Claudio Bravo. Una decisió que podria haver canviat, evidentment, la història tant sobretot del porter belga i del No ens Futbol va anar Club malament, Barcelona. Amb No, aquell any no. van guanyar la Lliga i van fer el triplet, amb Ter Stegen i Bravo. En aquella època també sonava que Keylor Navas, crec, pel Barça. Sí. L'únic que, clar, Cortés. el Courtois és que els hi està salvant ahir mateix. Bueno, el diumenge... Courtois i els àrbitres. Si no Sí. és per Courtois i I els per àrbitres, Mbappé. el Madrid no estarien entre els 4 Sí, primers. sí, és així. Ja està. És dur i ells ho saben. Ells veuen que tenen una Mbappé-mania, que no saben què fotre, perquè ara, Mbappé, a la que no marca, és que el Madrid no suma. I el fa camp res. del Liverpool va ser espectacular. Courtois, vull dir, és que aquell dia era per acabar amb 5 i escoltaves després a Xavi Alonso, bueno, tal, Sí, partida Courtois va ajustada, no sé què. salvar el Perdó, partit, va quin salvar el partit has partit. Era un vist, tu? 5-0 fàcil. I no us oblideu, 7 partits que el Vinícius, el Balón 7 de que no, Playa, sí. no marca. 7 partits. Mbappé, 3 partits. Rodrigo, El Madrid, 29. doncs, 29. Però és que el Rodrigo, Rodrigo... tu t'imagines Ferran Torres 29 partits sense marcar? Clar, però és que el Rodrigo l'han matat. Ens el menjàvem. Se l'han carregat ells. Amb una mica de raó, també et dic, 29 partits. va, però que sí tenen- que ha jugat estonetes, moltes Però vegades. quan el fan sortir, li donen tota la responsabilitat amb ell. Aquí, Tota. aquí. El Rodrigo. Perquè Rodrigo és el segon millor, tercer millor jugador del món. Sí. Rodrigo. No, el volien vendre per 80 No, quilos. perdona, no? O què? i Hendrik, tenen Hendrik, Bueno, i l'Hendrik, 70 quilos, Jo lo de l'Hendrik Aquest no ho també era el entenc, nou, perquè millor és que que- la Minya Mal. Sí, sí, millor que també. Romario. És el quart jugador millor. Però clar, jo no entenc què està passant amb l'Hendrik, perquè realment quan ha sortit, Fotia el tio gols, és veritat, fotia gols i desequilibrava. Màxim golejador de la Copa jo l'any no passat, entenc per què no li han donat continuïtat. Dolent Aquí que en Barça del tot no haguéssim és. demanat continuïtat amb un tio Bueno, com Courtois, l'Hendrik. aquest home que el mires i és molt bon porter, és un gran porter. Sí. Eh? Més llarg que un dia sense pa, no Sí, sé sí, si l'heu sí, vist sí. en persona. I fa també una cara com volent dir no m'estic pillant res. Sí, de peix bullit una mica. I una altra cosa, una altra que també li agrada molt la festa a Madrid. Ah, sí? Sí, però se salva. Saps què passa? Que aquí doncs, som de Casa aquí no tirar-nos es diu, pedres a sí. la nostra taulada i allà es tapa Quan parlem de tot. l'Amin, com si fos O- l'únic jugador que fa coses. O Jude Bellingham, li diuen JB a Jude Bellingham i no Un altre. precisament per les inicials. Vinga, va, que me'n queden 2 més. Posem sintonia amb el rotllo una mica. Ai. Vinga, va. A veure, bufandes. Fandes! Fandes! Fandes!
Lo de les bufandes! Faltes! Visca els nuvis. Va, el Madrid de Xavi Alonso està patinant. Oh, i tant. I la premsa de la capital s'encén. El lideratge ja no és tan sòlid i l'equip sembla perdut tàcticament. Bé, sembla que arriben mals temps per Xavi Alonso. Que bonic és Per què li diuen Xavi? Yo, mira, això és una altra cosa que no entenc. molt No, és nerviós. que en el País Vasco se dice así. ¿El qué se dice así? ¿La X? ¿El qué? No sé. Xavi, no? Potser és el mateix que diu pizza en lloc de pizza. Sí. No sé. Segurament. O que se'n van a una botiga Murciélago. a l'estiu i es compra unes d'aquestes sancletes. Clar, és que no s'entén. No, a més, a Madrid tenen la costum de tots els jugadors anomenar-los pel nom de pila, no pel cognom, a tots. Com si també- Fa molta gràcia. com si es coneixessin de tota la I vida. els hi va explotar el cap amb Joan Garcia. Com que Garcia? No és Garcia? Bueno, pues Garcia, no? Com Eric Jo me'n Garcia. recordo, jo quan vaig viure a Madrid deien és que Gareth... Bueno, escolta'm, Gareth. Karim A mi em fa És molta en gràcia Bale. fer això. Un moment, a veure, si es diu Xavi, doncs que direm Xavi, eh? Sí, Però sabi. diu així? Xavi Alonso. No sé com es diu, Xavi. I en B alta, és que no ho entenc, és igual. El Xavi. En Xavier. Els de Can Alonso. Si és Xavi, és Xavi. Arriba els torrons o no? Esperem-ho. Jo tinc els meus dubtes de veritat, eh? En sèrio? Jo després d'escoltar T'ho dic aquest de cap de veritat, setmana sí, també. sí. Si perd els propers 2 partits, Bueno, no sé se'n va si... al carrer. Aviam, Té un calendari bastant fàcil. ha de rebre el City a casa, de Guardiola. Encara també ha de tancar... El Girona, a veure si el Girona fa... Però és que el Girona està el Girona molt no, El Girona no està crec, però fatal. també té l'Atlètic Club, crec que ha d'anar a Sant Mamés. Ha d'anar a Sant Mamés. I el Celta després I el rep el Celta al Bernabéu. Això, un calendari que no és gaire difícil. Sí, no, jo espero que no, La no se'l Supercopa. carreguin, però... És ara la Supercopa? La Bueno, tindrem a finals de d'aquí. desembre. Sí, per això. Esperem que no, però és greu, perquè ja no només parlen de que Xavi Alonso... Però és que els Xavi jugadors, Alonso... perdona, els jugadors els hi estan fent el llit. Clar, és que és això. És que estan parlant... El de clan que- dels brasilers estan diuen, allà picant Xavi Alonso pedra. no sap entrenar, però és que, a més, els té absolutament enfrontats. I clar, quan Bellingham, parlen- Valverde, és molt fort, també això. un altre que- Valverde va fotre una estracanada en públic Sí. contra l'Alonso, que dius, hòstia, què està passant L'Asfantoro aquí? no és titular i també està rajant per Vull darrere. dir, no, No ostres. comparteixen això tampoc de les rotacions, que a mi em sembla molt lògic, però Però és que això no i agrada. tampoc l'afició no els hi agrada. No, bueno, A qui no li agrada? Les rotacions? Sí, però és que, escolta'm, tu Bueno. no pots guanyar una lliga amb 11 jugadors. Necessites tenir però també 16, un 17... entrenador que et surt amb 5 defenses al camp de l'Elche, això no ho sé. No he jugat en tota la temporada. Una nueva era del fútbol. Claro, ¿qué has vist l'Elche, que és el Brasil de Pelé, con Eder Sarabia? però Va jugar molt va bé fotre un partidazo que jo no ho podia creure. Però És que Madrid, Elche, Madrid és igual, no pot sortir Sí, tu però l'entrada com la del Madrid tocava? amb 5 defenses. Ja, bueno. em sembla que ha guanyat, no sé si no l'ha guanyat, van quedar igualats a la possessió, eh? Sí, Vull sí, dir, 48-52, ho he mirat va fotre avui. un partidàs que semblava el Barça, aquesta gent. Sí, clar. La tocaven, triangulaven, es desdoblaven, i dic, hòstia, i l'Héctor Ford semblava va fotre un ahir- primera partidàs. part va ser I al final, com que amb això no n'hi va haver-hi prou, doncs van tenir que ajudar una miqueta. No, és que el Una penalti, miqueta. perdona. És que cada ni s'ho setmana. van mirar. És que com a les mínim, mans, no? com a mínim dissimuleu. O sigui, el el del primer Bellingham. gol és primer no és falta. Després, l'assistència de Bellingham al braç, és Clar, que això és tio. claríssim. És que és I la directe falta en aquella mateixa És que li jugada. trenca el nas al porter, que queda estabornit i marca en gol. Però I dius- el bar ni entra. Dius, podries entrar i l'àrea dissimular petita, i després te'l pots tocar. donar el gol. Però és que ni dissimulant. Doncs o ja sigui, està. ni el van trucar. Florentineza parla dels àrbitres, Ostres, es queixa, vull dir, diu és Negreira increïble. i al vespre es porta l'execució de cada setmana. Aquesta lliga costarà molt per això. I el senyor Tebas confessant que és madridista des dels sí, 6 anys. exacte. Hola. Des dels 6 anys. Vale. Exacte, sí, Que no sé si ens interessa que se'l carreguin o No ho que sé, posin noi. un altre que sigui ens va bé marioneta de ens Florentino. va bé perquè una no se titella suporten amb Florentino. Florentino, llavors en aquest sentit ens va bé perquè veus com es rebenten entre ells. Comencen a Ja va patir bé. a Madrid per temes de fair play de l'any que ve ja, Es veu que comença també el rum-rum de... Bueno, que no tenim Però calés. fair play bueno, en quin sentit? Han d'inscriure jugadors. Vinga, deixeu-me que acabi amb un tema. Segons la biografia de Lewandowski, no sé si sabíeu aquesta història, el Barça hauria demanat al davanter que no superés els 25 gols. Això ho trobo bé. Això és boníssim, eh? Això està bé. La Lliga 22-23 per evitar pagar un bonus extra al Bayern. català. Tot i això, el jugador va acabar la temporada amb 23 gols. No va arribar als 25 i es va proclamar Pichichi mantenint el Pichichi, eh? Seu registre. No, però això està molt bé, perquè al fi i al cap, escolta'm, un jugador, qui et paga, no? Qui et paga Totalment. mana. Era demanar-li a Lewandowski això o que Araujo el cassés amb un entrenament i no jugués aquelles Jo- últimes jornades. Saps? Jo me'l quedava un altre any. És que si hagués dit que no, jo crec que l'entrenador no l'hagués tret.
doncs no jugues. Correcte. Sí, sí. Estic Però tens mala peça al teler, aleshores, mal rotllo... Sí, això és veritat. Bueno, el Xavi se'l pots fer volia això, carregar l'any passat, Lewandowski. I per això se'l van, entre altres coses. Entre d'altres noms. Però un tant per cent molt alt és perquè va dir Lewandowski out. I a la porta va dir no. Què vols dir? Els podia haver marcat, no? Els podia haver I marcat. tant, home. I tant. Bueno, és que el Lewandowski està demostrant una professionalitat És molt de bo, l'altura del aquest home. A mi em va Cristiano agradar que Ronaldo. fos el primer jugador en Mira, marcar el nou Camp Nou. jo crec que s'està guanyant fins i tot L'afició, i tant. Que diem ja, no, l'any que ve ja fora. No, no, no. No, que està molt bé. Però tenim clar que marxarà? O sigui, no hi ha cap possibilitat que es Ella quedi? ho ha deixat ja caure un parell de vegades. Sí, O sigui, no hi ha Ara, possibilitat. tampoc em crec que Víctor Font, que deia, porti a Julián i a Haaland, no? No, Perquè no, l'altre dia això també. estava venint això, Ja, però jo quan Venem entren... fum, venem Sí, fum. Això sí que és fum. Bueno, lo del Messi també. Sí. Ens enganyem. No sé què és més inversemblant. Bueno, escolta'm, tanquem la paradeta. Tanquem la paradeta. Vinga. És molt ràpid, això. Sí. Doncs mira, si vols et quedes una hora més tu o ja vas escollir. Matinar no, però està. Gràcies, Ara que ja hi ets. Gràcies, Òscar Pérez Dols. Gràcies, Oriol Clavell. Molt bé. Si no vinguessis aquí, aniries enfadat tota la setmana. Tu. Ara ja t'has Sí, oblidat. ara ja m'he desafogat. Ja està. Cora, moltes gràcies. Moltes gràcies. Marc Vila, moltíssimes gràcies. A vosaltres. A Ràdio Marca, cada dia de 6 a 8. No l'escolteu en directe, que m'heu d'escoltar a mi, l'escolteu per podcast. No, Però de 6 a 8 ja... Exacte, Seriadictos sí que està molt bé. Eh? Seriadictos és molt interessant. Molt bé, doncs a Seriadictos. Vinga, aquí. Que vagi moltíssimes gràcies per haver vingut al Marc de Ràdio Marca. Ho deixem aquí, tornem la setmana que ve. Com sempre, visca el Barça i que vagi a gust. Apa, adéu. Vinga.